Hi ha fronteres que es dibuixen amb batalles i canons i d'altres que es tracen amb calma, tinta i diplomàcia. La història d'avui és d'aquestes últimes. No té herois amb espases, però sí un efecte profund, una Catalunya partida pel mig i una part d'ella convertida de cop en estrangera. Avui, a la història que no sabies, parlem de la Catalunya Nord. Ens situem a mitjans del segle XVII, una Europa fragmentada en conflictes constants. El 7 de novembre del 1659, a conseqüència de la Guerra dels Segadors, es signa el Tractat dels Pirineus, un acord entre Felip IV, rei de Castella i de la Corona d'Aragó, i Lluís XIV, rei de França. L'objectiu era posar fi a dècades de guerra entre totes dues potències. Faig un parèntesis curiós abans de seguir. El tractat es va signar a l'illa dels Faisans, una petita illa al riu Bidasoa, situada entre Hendaia i Irún, que avui dia té un règim únic. Mig any és sota sobirania espanyola i mig any sota sobirania francesa. Aquesta copropietat és un llegat viu d'aquell acord i encara avui se celebra el canvi de sobirania cada 6 mesos. Doncs bé, tornant al tractat, aquell acord implicava, més de la pau, un repartiment del territori. Catalunya hi surt, evidentment, perjudicada. Cedeix a França tot el comtat del Rosselló, que inclou el Conflent, el Vallespir i el Capcir, més de 33 pobles de la Cerdanya. Desapareixen del mapa català municipis com Perpinyà, Cotlliure, Prats de Molló. Aquesta cessió es formalitza i concreta l'any següent, el 1660, en el Tractat de Llívia, que en detalla exactament els pobles que passen a sobirania francesa. I parlant de Llívia, aquest és un cas singular i curiós. No és un poble, sinó una vila amb títol concedit des de l'època romana. Aquest detall legal, defensat pel comissionat espanyol Miquel de Salvà i de Vallgornera durant les negociacions, fa que Llívia no quedi inclòs en la cessió i es converteix en un enclavament espanyol dins del territori francès comunicat per una carretera neutral d'uns 2 quilòmetres. Un petit absurd geogràfic, però molt simbòlic. Tot i que el tractat prometia respectar les institucions i costums locals, aquesta promesa va durar poc. L'any 1660, Lluís XIV va dissoldre les institucions pròpies de la Catalunya Nord i iniciava un procés d'assimilació cultural que condicionaria el futur de la regió. Un pas clar en aquesta assimilació va ser la prohibició de l'ús del català en actes oficials establerta el 2 d'abril del 1700 per un edicte reial. La llengua, que fins aleshores havia estat àmpliament parlada i utilitzada a la vida pública, va començar a recular de forma progressiva, passant a ser llengua familiar però no oficial. A més, la integració administrativa i econòmica a França va portar canvis significatius. Per exemple, la imposició de la gabel, un impost sobre la sal, va trencar els sistemes comercials locals i va fomentar el contraban com a estratègia de supervivència i resistència popular. La població, doncs, no va acceptar tot sense lluitar. Entre el 1667 i el 1674 va esclatar una de les revoltes més significatives de la Catalunya Nord contra la imposició francesa, la dels Angelets de la Terra. Aquest grup, format sobretot per camperols i petits pagesos, es va alçar contra la nova fiscalitat imposada per Lluís XIV, especialment contra la gabel, que va fer augmentar el preu d'un producte bàsic i indispensable. Els angelets no només defensaven la seva economia, sinó també les llibertats i costums ancestrals que el Tractat dels Pirineus havia promès respectar, però que ben aviat van començar a desaparèixer sota la pressió de l'administració francesa. Aquesta rebel·lió va ser una resposta directa a l'ofec econòmic i a la pèrdua de la seva autonomia política i cultural. Malgrat la seva resistència, la superioritat militar i administrativa de França va acabar per sufocar la revolta, però els Angelets de la Terra van deixar una empremta profunda, una mostra clara que la identitat i els drets d'aquells territoris no rendirien sense lluitar. Aquesta rebel·lió simbolitza la resistència popular i cultural que ha estat present a la Catalunya Nord durant segles. De fet, Angelets de la Terra és també en l'actualitat el nom d'una associació per promoure la cultura catalana a la Catalunya Nord. Malgrat els segles d'assimilació i prohibicions, la cultura catalana no ha desaparegut del tot a la Catalunya Nord. La llengua i les tradicions han resistit gràcies a l'esforç de moltes persones i institucions. Un exemple clar és la Bressola, una xarxa d'escoles que ofereix educació en català des de fa dècades, treballant per mantenir viva la llengua i la cultura. Però aquesta tasca no està exempta de polèmica. Les escoles en català, tot i el suport creixent de la societat civil, es troben sovint amb dificultats administratives i polítiques. L'estat francès, tradicionalment partidari d'un model centralista i monolingüe, limita la implantació de l'ensenyament en llengües regionals com el català. Això genera un debat viu sobre la identitat, els drets lingüístics i la diversitat cultural que encara avui divideix la societat local.
A Perpinyà, Ceret o Prats de Molló encara hi ha qui parla català i defensa aquesta cultura que moltes vegades queda fora del radar mediàtic o polític. Aquest català viu a les botigues, als cafès, en les festes majors, amb un accent propi i paraules que potser ja no s'usen al sud, però que són hereves d'una història compartida. És una resistència cultural discreta, però constant, la memòria viva que no vol desaparèixer. Des del Principat sovint hem oblidat a la Catalunya Nord, potser perquè queda lluny dels mapes escolars o perquè les fronteres administratives han creat distàncies que no haurien d'existir. Però aquella terra també és casa nostra i la seva història és part també de la nostra. El Tractat dels Pirineus va ser un acord de pau, sí, però per Catalunya va significar una pèrdua silenciosa, una divisió no volguda que encara avui té conseqüències. Perquè les fronteres, quan es dibuixen des de fora, no només separen terres, sinó històries, llengües i vides. La propera vegada que travessis el coll del Pertús o vagis a Cotlliure, pensa-hi, no estàs sortint del país, estàs entrant en una altra part de la teva història. Fins aquí el capítol d'avui. Tornem la setmana que ve amb més històries. Fins aviat!